Ares Teixidor, presentadora del Prat Barcelona, què tal? Molt bé, encantada de la vida, quin ambient-tàs. Un orgull, no? Un orgull, mai millor dit, un orgull, un honor, un plaer estar aquí i presentar amb aquesta perruca que m'he posat, que m'han fet. Molt Per bé. cert, perquè pel que m'han dit, està aforament complet, no pot entrar ningú més. Bueno, no t'imagines, no es veu el final, és increïble, no hi cap ningú. Treballant molt, per cert, després de tot o res, ara estàs a Zapeando, també Sí. continues, com va tot? Nous Molt projectes bé, també? sí, molt contenta, al setembre nous projectes, la qüestió és no parar, fer el que ens agrada i gaudir-ho molt quan ho fem, així que estic encantada, la veritat que sí. Què suposa per tu ser presentadora i imatge d'un event com és el Pride, l'Orgull de Barcelona? Jo sempre dic, bueno, des del primer moment que em van trucar, que no m'ho vaig pensar ni un moment, recordo que el penjar va ser com un uau, no? Però és algo molt important, tant per la meva carrera com sobretot a nivell personal, poder estar aquí un dia com avui, defensar la causa que defensem i cridar-ho allà on sigui sempre, o sigui, estic encantada. Hi ha hagut més nervis perquè, clar, quan estàs a un plató n'hi ha una mica de públic, n'hi ha una càmera, però aquí hi ha moltíssima gent. Clar, no té res a veure, jo sempre dic el mateix. Tu et poses davant d'una càmera i veus el pilotito rojo que li diem i bueno, no penses en les milers de persones que estan darrere, però aquí les veus a totes, les sents, no t'ho puc definir en paraules, és molt guai la sensació. Una experiència que t'emportes ja de per vida, no? Sempre, per contar-li als meus nets. Doncs moltes gràcies, Ares, et deixo ja, que crec que ha estat un ressortint un moment. Que ja està. Gràcies, Ares. Gràcies a vosaltres, un plaer.